Per molt que passin els anys, l'originalitat dels participants es manté sense problemes. La baixada d'andròmines de Riells del Fai s'ha convertit en tot una activitat imprescindible de la Festa Major. Són molts els qui s'atreveixen a recórrer els 700 metres de desnivell entre la sortida i l'arribada. Tots ho fan amb un disseny únic i irrepetible, però amb una condició: no hi ha motor. La meva són dos ferros atrevessats en forma de T, una roda d'estricicle, una roda de davant, dos darrere, poc més, i una roda que em serveix de seient. La característica d'aquesta competició és la velocitat, un atractiu que ha convertit aquest acte en un històric de la Festa Major de Riells del Fai. El 2013, fa 9 anys, va començar com a proposta als pressupostos participatius i alguns s'han mantingut fidels a la prova. Fa 9 anys que participo a les andròmines des que es va iniciar. Bueno, he anat fent diferents andròmines que cada cop vagin una mica millor. També amb l'edat i l'experiència anem millorant. I mira, aquesta és la novena. El circuit de la baixada té un element indispensable, el pendent, que és el que, gràcies a la gravetat, impulsa les andròmines a tota velocitat. Aviam, el traçat és bastant tècnic, perquè té rampes bastant importants, amb les quals hem procurat fer xicans i això perquè els participants tinguem de frenar. El guanyador local ha estat Raúl Herreros, un habitual de la prova. En la resta de categories, els premis han estat pel Tarambana Team i pel Jubilats Team. A la baixada d'enguany hi han participat una quinzena de persones.